Més de 200 treballadors de les plantes de la multinacional General Cable, a Manlleu i Montcada i Reixac, s'han concentrat a les portes del Parlament aquest dimecres contra la decisió de l'empresa propietària, el grup italià Prysmian, de tancar les fàbriques. Els treballadors manifestants han reclamat a l'empresa que rectifiqui i als partits polítics que els donguin suport. Els motius de la protesta bàsicament és venir a reivindicar al Parlament quina és la situació industrial que tenim a dia d'avui a Catalunya. Molt concretament, en 4 o 5 conflictes molt clars. El més gran, el tancament de les plantes de Prysmian, de Manlleu i de Montcada, però també els acomiadaments col·lectius de les empreses de Tech Connectivity, el tancament de Montpa, el tancament de Microson, etc. El que venim a dir és que tenim una situació alarmant que hem d'afrontar i que no tenim instruments per poder fer-ho. Molts d'aquests expedients de regulació no els haguessin presentat abans del 2012, perquè la reforma laboral facilita. Per tant, l'art parlamentari d'aquest país té una responsabilitat també en aquesta situació i ha de modificar i derogar d'una vegada la reforma laboral per no facilitar l'acomiadament dels treballadors a les empreses com està passant. Bernardo Fuentes, secretari d'Acció Sindical d'UGT FICA de Catalunya, ha assegurat que han vingut al Parlament per parlar dels conflictes oberts de la indústria catalana que afecten uns 700 treballadors. Y nosotros venimos aquí al Parlament a decirles a nuestros políticos la situación industrial que tenemos en Cataluña. Tenemos, como bien decía el compañero, tenemos una serie de conflictos abiertos que hacen un total de más de 700 trabajadores y trabajadoras. Y sobre todo, nos gustaría manifestar nuestro rechazo absoluto al de Prysmian, una empresa que se supone que compró un grupo para revertirlo, para hacerlo grande, y lo que ha hecho ha sido destruirlo, y destruir más de 500 puestos de trabajo. Y eso venimos al Parlamento a decirle a nuestros políticos que nos ayuden y que sobre todo que legislen a favor de los trabajadores y los trabajadores de este país. Per la seva banda, Josep Ginesta, secretari general de Treball, ha aprofitat la visita a Canal Taronja per valorar la situació en què es troben els treballadors que poden ser acomiadats. Ginesta ha alertat de l'impacte que pot tenir per la comarca d'Osona i pel Vallès Occidental el fet que, directe o indirectament, prop de 2.700 persones perdin els seus llocs de treball. L'empresa Prysmian, una multinacional italiana, compra General Cable i això produeix, segons l'empresa, un cert solapament de plantes productives a Catalunya. I, per tant, Prysmian és qui tanca la centenària General Cable de Manlleu, no? La pèrdua de 386 llocs de treball a Manlleu, a una ciutat com Manlleu, i especialment del sector industrial i un sector tan amb unes condicions, una empresa centenària, unes condicions bones en el sector industrial, és una pèrdua que té un impacte que fem estimacions de que pot ser entre llocs directes i indirectes en gairebé 2.700 persones i per tant és un impacte molt important. Els grups parlamentaris es plantegen votar una resolució conjunta de suport a les persones que podrien perdre la seva feina.